Uau! Gamers del Barça, coneixeu els jugadors del Barça de futbol? Aquest és el meu joc preferit en català, l'Acli. S'ha guanyat el premi, s'ha plorat. És dissabte, són les 11 del matí i ens anem al paradís dels videojocs en català, el Saga. Som-hi! Com sempre, ens acomiadem del petit de la casa, que s'ha passat el matí cantant. Que sí, Rocky? Hola, bon dia. Bon dia. Així com a fet important, acabem de passar la grip els dos i jo m'he quedat amb una bronquitis. Per tant, avui serà un dia que ens hem de prendre amb molta calma. Tinc 4 inhaladors diferents a casa, o sigui, amb calma avui. Ja estem a la Farga, aquí és on es fa el Saga o Saló del Gaming en català, i és que aquí reivindiquen els videojocs fets en la nostra llengua, que ja és hora, ja s'han arribat a 300, però és que això fa uns anys no era així, i jo crec que gràcies a aquest saló i una mica a les subvencions, això s'ha aconseguit. Ara bé, aquí es poden provar molts jocs que han sortit aquest any en català i altres que ens sortiran, com també eSports en català, demà vindrà el Barça, així que en conclusió és una gran festa dels videojocs en català i, com no, havíem de venir. Així que som-hi! El primer que farem és entrar a la zona LAN, que bàsicament hi ha tornejos i està allà la gent jugant, i com tenim amics allà, el primer que farem és saludar, molt important, i ja després acabarem de veure el recinte, que és enorme la zona LAN. De fet, sento que aquest any és més gran, com que hi ha més espai, així que anem a veure què tal la gent. L'ambient a la zona LAN és bastant xulo, sí que és veritat que potser a la zona com més d'eSports, d'esports electrònics, és més tranquil·la, però la zona Fighter és impressionant. Han muntat com una espècie de ring per la zona on es juguen aquest torneig de Fighter. Sabeu el Super Smash Bros? Doncs el Fighter és això, és literalment el Super Smash Bros. I per tant és bastant divertit de veure. Ara mateix estic veient un Pichu, sí, un Pichu, contra algun tipus de soldat. No veig què és perquè va molt ràpid. Però això, ara per ara estem fent temps. L'ambient és molt xulo, està molt bé, i després de dinar suposo que provarem alguns jocs en català. Tinc ganes. I ja després els Premis Saga, que són a 5:45, i estic nominada com a millor creadora de contingut de videojocs de l'any, juntament amb Pol Aeri i el podcast de l'Albert García, que ara no em surt el nom, que era videojocs imprescindibles o alguna cosa així. A tot això alhora estic pendent d'una cosa molt important, que és que s'està jugant com la semifinal, que realment és el lower final de la Valorant Game Changers, que és la competició oficial de noies jugadores de Valorant, i és el Mundial. És el penúltim dia, per tant, ja despedim-me de la millor competició del món. M'encanta veure noies jugar, és una vibra absolutament diferent. Aquest és el meu joc preferit en català, l'Acli. Us juro que és un juegardo, és juegardo. O sigui, és molt bon joc, l'Acli. O sigui, està superinfravalorat. Mecànica xulíssima, art xulíssim, disseny de so, disseny d'història, disseny de tot. S'han fet crims de guerra a la botiga i hem comprat uns singles, un petit haul, no?, dels singles que hem comprat, que eren com per 3 i 2 euros, per tant, superbé. A més, molt macos els nois. Aquest Heracross m'encanta. Òbviament. I mireu aquí que petit el Marín. Petitíssim, m'encanta. En Metal s'ha calentat, li he dit, jo vaig treure el Gardevoir aquí, i diu, ara el trec jo. Facilito. Va, vinga. Sobel, Heliodisc. De veritat. ¡Wow! ¡Ay, qué lindo! ¡Qué linda! Ja tenim el dinar, que és aquest pedazo de bol. Porta salmó, pastanaga, tomàquet, ceba, formatge feta i arròs. I la salsa de sobre és spicy mayo, així que anem a menjar. Ui, tu has fet el mateix? Són tots diferents, que també.
comencem a fer com així, saps? Padró per Ja hem tornat a dinar, ara el que anem a fer és intentar provar alguns dels jocs que hi ha com per aquí. Hi ha diferents jocs que han sigut publicats i altres que estan a punt de ser-ho, que estan amb les demos i tal. Llavors és una bona oportunitat per provar diferents jocs, testejar una miqueta com les novetats que sortiran a nivell d'indústria catalana i també de donar suport a aquests videojocs. No, pots posar-te on vulguis. Vale. Us explico ràpidament. És com si fos un escacs junt amb el Splatoon, Vale. amb algunes regles específiques. Les ciutats no poden trepitjar el color del oponent, és a dir, el verd no pot fer el vermell. A veure si li puc caure a sobre. Le cae mojante. Ara em toca jugar contra el gos. Ah! He caigut al foc, he perdut. Vale, impressions d'un Sant Jordi de paper. Sí. És una plataforma, sí que potser, a nosaltres potser ens sembla que és bastant senzill a nivell de dificultat, però crec que d'aquesta manera és com apta per tots els públics. T'agafa el micro. Jo he de dir que l'animació m'ha semblat bastant com original perquè mai o gaire l'he vist a videojocs i el que sí que afegiria és una mica de dificultat al primer boss perquè em semblava molt senzill. El del però porc o el del... el del porc. Però aquell no ho era, mai que el boss era realment el drac. Però bueno, una mica, jo què sé, que anara més ràpid, saps? O algo així. Sí, jo crec que està bé perquè d'aquesta manera és apte per tots els públics i crec que tenir un joc com a Sant Jordi de paper, que és molt bon joc de plataforma, amb un disseny molt original i molt cuidat, crec que fa molt perquè els nens puguin jugar a aquest tipus de jocs, tenint en compte la tradició catalana, la llengua, valorant certes coses que en un Mario Bros no trobaràs. Per tant, a mi aquest joc, de veritat, gent, Sant Jordi de paper, 10 de 10, fins al punt de que me'l pillaria jo mateixa per Steam. Mare meva, ja era hora, em sents? Fa hores que truco. La línia està allà, tinc poca bateria. Soc la recepcionista de motel. Hi ha algú que ataca la gent, ha mort alguns dels hostes. Escolta'm, estic tancada en el soterrani, no puc sortir, necessito ajuda, sisplau, treu-me d'aquí. I sobretot, vés en compte amb els passadissos, és molt perillós, és per allà. La clau del soterrani és a la caixa forta de la recepció, tens el codi en el taulell. No tinc gaire temps, el telèfon comença a fallar, no t'acostis a... Vete a la mierda, chaval. Sort que no estàs escoltant el joc, quina por. Ai, era un cotxe. Té més por que jo i jo vaig amb els auriculars. Un moment, aquest quadre... Mira! Se li mouen els ulls! M'he rendit, ara està el Pablo jugant-hi perquè és que em fa massa por. Les 3:45. I allà hi ha un altre rellotge. I té una altra hora. El Pablo ha vist aquest quadre, s'ha quedat de por, jo també ho faria. I hem vingut aquí i és que ens ha mirat. Ara ja no mira perquè l'hem pillada. Segur que ens mira un altre quadre ara. És el dolent. És que ens estava mirant. Que no podem. Que és que no estem fets per jugar això. A veure. Escolta, el joc està molt ben fet perquè ens hem cagat pics, ja està. O sigui, és un escape room, és molt interessant, però és que em cago viva. Jo en aquests jocs no puc. Jo jocs cozy chill, perquè si no és que em poso molt nerviosa, Ja estem asseguts pels premis. De fet, tinc aquí com un paper que diu Laia Paz, o sigui, em sento absolutament important. I ara res, esperar que comenci la gala, a veure si hi ha sort, i aquest any no torno a perdre, i si passa, doncs no passarà res. Ja està. Estic nerviosa, rotllo... Suposo que l'any passat també ho estava, però com l'any passat vaig presentar, jo ja sabia que no guanyaria. O sigui, no pots presentar i guanyar alhora, és com bastant estrany.
Aleshores, aquest any que no presento, és com que sí que hi veig possibilitats, però tampoc em vull fer il·lusions. Bé, és una cosa molt estranya. En tot cas, ens han donat ja el passe dels premis i ara doncs esperar que comenci la gala, ara també quins són els videojocs premiats. Ens assenyem davant dels de Neva, està el Conrad Roset i Nova Studio aquí, literalment nominats als Gotis, i estem compartint espai. Fort. Per tant, la guanyadora del Premi Amic Saga 2025 és una dona, una creadora d'alça, una càster en videojocs com el Valorant i LOL, on hi ha una comunitat molt masculinitzada. L'any passat va ser finalista i durant tot aquest any ha portat una projecció com a molt bona comunicadora i creadora, vídeos interessants, divulgatius i entretinguts. Hem de tenir molt en compte el radar de la creació. Laia Patau, Laia Paz, guanyadora aquest any. Hola, faré una mica com els de Lola Vendetta que han aprofitat per dir unes paraules. La Mariona m'ha dit masses coses maques i m'he emocionat una mica. Gràcies als meus pares, gràcies a la meva parella per treure la síndrome d'impostora sempre i gràcies al Barça per donar-me un espai segur on narrar videojocs. S'ha guanyat el premi, s'ha plorat bastant. Abans d'entregar-ho és com que m'han dit paraules boniques i m'he trencat a plorar, no hi havia una altra manera de rebre'l que no fos plorant. M'he menjat pel masclisme, pels esports, i rebre aquest premi doncs, m'ha acabat de trencar, saps? Perquè és una... Pues s'ha lluitat molt contra molt home, i ja està. I és ben xulo. I posa el meu nom. Bueno, posa la Yapaf, però posa el meu nom. Ja estem a casa, de fet, ja estem directament al llit, perquè estic absolutament destrossada, ha sigut un dia superintens. I ara el que vaig a fer és jugar una mica a l'Animal Crossing. L'he tornat a jugar, perquè com ja no tinc la Switch, ja tinc la Switch 2, volia començar una nova illa. I a més, ara que vindrà com l'actualització més endavant, doncs he pensat que és el moment perfecte per jugar-lo amb el de la nit per agafar una miqueta de son, jugar un joc així més tranquil·let. I res, ha sigut un dia molt maco i demà encara ens queda un dia més de saga. Avui és el segon dia del saga, sortint ja de casa, i és que avui el que ens toca bàsicament és gravar vídeos, provar alguns jocs que no vam provar i sobretot veure el partit del Barça eSports contra els guanyadors de la Copa Estrelles de GameSports Electronics. Bàsicament, un duel lolero. Som-hi! Salini. Hola. Tinc fred. Ja ets equipada del Barça i ara ja he estat amb ells una estoneta, ara van a fer una volta de reconeixement al Saga i mentrestant jo passaré pel Saga TV on està en Norman i jugarem al premi al millor videojoc de l'any 2025 al Saga, premi Saga millor videojoc de l'any, que va ser el Neva. Sincerament, victòria absolutament merescuda. Accessibilitat, idioma... I busques papà català. Slay. Neva no va sortir en català. No va sortir en català, però vam treure l'actualització superràpid perquè pel Gris es va matxacar molt a Nova d'Estudio per no tenir el disc en català. Mai Nova d'Estudio, vinga, doncs som-hi, anem a jugar al Neva, no m'atreva. És bastant més tard, el Barça ha perdut, ha sigut un partit horrorós, pensaven que jugarien més perquè realment ha sigut mitja hora i ja està, però no ha sigut el cas, aleshores hem anat a dinar i ja he vingut aquí, m'he quedat clapada
clapada històrica, gent, clapada històrica. 3 hores de migdiada, impressionant. Però bé, el Saga m'ha encantat, un any més no m'ha decepcionat. És aquella data al calendari que sempre esperes que arribi. I, no sé, m'he empapat molt de videojocs en català. Hi ha hagut molts que no he pogut jugar, em volia passar per Cocodrilo Games, no he provat el Mirairons, no he provat el Is This It Taken. Hi ha molts jocs que m'han quedat pendents i, en tot cas, els que sí que he provat, si veig que els puc recomanar, no us preocupeu, que més endavant, sobretot de cara a Nadal, recomanaré videojocs en català, en la nostra llengua. I ens veiem ben aviat, hi haurà un altre bloc, òbviament, aquest cas serà del Saló del Manga. Yes! Serà curtet, perquè només he pogut agafar un dia d'entrada. I res, moltes gràcies per arribar fins al final del blog. Em sento absolutament agraïda. La comunitat que tenim és xulíssima i amb aquests blogs intento plasmar-ho. Crec que el del Saga, per mi, és un blog molt especial. I res, moltes gràcies a tots els que us heu quedat fins aquí. I ens veiem al proper blog. Yes! Adeu!